Cooperativa Terram és un projecte d'inserció social i laboral per a aquelles persones que al final tenen, no, una mancança d'oportunitats. I que, com ho han fet? Pues han pensat també en un dels sectors, que és el sector primari, que també, pues, per diferents circumstàncies, no, també es veu en falta de persones que hi vulguin dedicar-se. No? I en tot això, pues, llavors busquem de poder portar, no, el conreu d'oliveres i també el conreu de plantes aromàtiques i medicinals. I a partir d'aquests pues, traure uns productes. Ens trobem també que actualment al sector agrari hi ha una falta, no? Una falta de relleu generacional, doncs perquè al final la gent gran cada vegada, doncs, ja s'està jubilant o se ho està deixant per temes ja de salut i recomanacions mèdiques, i no hi ha aquells joves, no? Compromesos i que els agrada, no? l'agricultura, que s'hi vulguin tirar, no? A la piscina a veure com va, no? Aquesta experiència. I en tot això ens adonem que cada vegada, pues, hi ha més finques que s'estan deixant, que s'estan abandonant. Clar, nosaltres aquí hem pensat sobretot en aquells col·lectius, no? com poden ser persones en discapacitat intel·lectual, persones que han tingut, no? una problemàtica relacionada en salut mental. Hi havia una necessitat que estem començant a cobrir i que a poc esperem, no? que la cooperativa i que tot aquest projecte, pues, se pugui anar fent gran, que pugui anar creixent i així pugui ocupar com més persones millor, que al final és com l'objectiu base de la cooperativa. En el cultiu de l'olivera, les tasques venen a ser totes les que es puguen fer de manera manual, com per exemple els bordissos de les oques, la poda, la recol·lecció. Quan venen diuen que surten, ja surten de la ciutat, surten una mica de la rutina i s'ho passen molt bé perquè els toca el sol, l'aire i està molt a gust.